Arriba a Valldoreig un dels músics més importants del panorama jazzístic català i europeu, Geni Barri, que pujarà a l'escenari acompanyat de trompeta, contrabaix i piano. Pocs músics poden presumir d'haver rebut el títol de millor vibrafonista d'Espanya. Geni Barri, mestre autodidacta de l'instrument laminat, compta amb aquest guardó després d'haver passat per escenaris emblemàtics com la Nova Jazz Cava, el Jamboree o el Palau de la Música. Avui toca a la Nau de Cultura. Són Ricard Gili a la trompeta, Alan Guiu al piano i Pere Loewe al contrabaix. A més, hi ha hagut també una sorpresa especial. Però després la sorpresa és que entren el Joaquim Castanyer, que toca la trompetota i la trompeteta. Bueno, la trompetota és la trompeta baixa, que és el que li diuen Flugelhorn o Fiskorn. I la trompeta petita és com una trompeteta barroca, que es feia servir ja fa molts anys i tal. I després també tenim el Miquel Tosset, que toca el saxo alt, i a la seva filla, que canta, que és la Marina Tosset. Barri, que va ser durant anys mà dreta d'una figura del jazz català com Tete Montoliu, assegura que avui amb Ricard Gili han preparat un repertori molt especial. O sigui, el que fem és un homenatge a Duke Ellington, el gran Duke Ellington, i tocarem temes de Duke Ellington, excepte un tema que cantarà el Ricard Gili, que és, ho cantava amb el Good Morning Vietnam, el Louis Armstrong. Concert organitzat per l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreig i Promúsica, començat quan passaven pocs minuts de les 10 de la nit amb una nau de cultura que lluïa l'estètica pròpia d'un club de jazz.